La porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. El cotxe nou. Avui la Pepa, en Jordi i els pares surten a fer un vol amb el cotxe. Què us sembla si pleguem la capota? Sí, molt bé. A la Pepa i en Jordi els agrada molt el cotxe que tenen. Què, ja hi som tots? Sí. Apa, som-hi, doncs! M'agrada molt el nostre cotxe. Ell també està molt content amb nosaltres, oi que sí? Caram, quins sorolls més estranys que fa el cotxe. Què li passa al cotxe? No en tinc ni idea. I si el portem al taller de l'avi Gos? A veure si ens l'arregla. Sí, molt ben pensat, som-hi. L'avi Gos té un taller. En sap molt de reparar cotxes. Hola, família, bon dia! Això no fa gaire bona pinta, eh? Em sembla que ens el podràs arreglar per això. Oh, i tant! Però m'hi estaré tot el dia ben bé. Ostres! És que avui volíem anar a fer un vol amb el cotxe. Això, rai, us en puc deixar un de nou mentre us arreglo el vostre. Que bé, moltes gràcies. Voleu plegar la capota? Sí, sí. Doncs només s'ha de pitjar aquest botó vermell. Quin cotxe més modern! Quan torneu ja tindreu el cotxe arreglat. Moltes gràcies per tot. Fins després. Fins després. Fins després. Que vagi bé! A la Pepa, en Jordi i els pares els agrada molt el cotxe nou. Mireu quina mà de botons que té. Per què deu servir aquest botó de color verd? A veure... Les finestres són màgiques. Ara fes que baixin les finestres màgiques. I per què serveix el botó de color blau? No ho sé tampoc. Provem-ho. M'agrada molt aquest cotxe, ens el podem quedar? No, que no és nostre. Només ens l'han deixat per passar el dia. Oh! Ai, mare, que se'ns posarà a ploure. Sí, toca desplegar la capota. A veure, quin deu ser el botó per tancar la capota? Ostres, m'he equivocat. Esclar, deu ser aquest d'aquí. El cotxe nou ha deixat el pare ben xop. No era aquest el botó per desplegar la capota. I aquest d'aquí. Ostres, aquest tampoc. I aquest. El pare no sap quin és el botó per desplegar la capota. No m'hi entenc gaire, jo, amb aquest cotxe. I si pitgem el vermell, a veure què... Sí! Oh, mira, ara ha parat de ploure. Podem tornar a plegar la capota? És clar que sí. Ja no sé quin botó era. El vermell! Molt bé! L'avi Gos ja té el cotxe arreglat. Ja teniu el cotxe a punt. Visca! Moltes gràcies per tot. Ja et pots quedar al canvi. Gràcies, ets molt amable. A reveure! A reveure! A reveure! Adéu! Ah, que bé que s'hi va, oi, amb el nostre cotxe? A mi l'altre m'agradava, però el nostre encara m'agrada més. I em penso que ell està molt content amb nosaltres. Oi que sí? Soc la Pepa. Soc la Pepa.